El que jo vaig aprendre a nedar a aquesta piscina, penso que aquesta cançó que pot quedar bé. Després de viure sempre extraradi, després de les galàxies sensorials, després de fer ciment amb sorra i fang, després de l'enfonsament de parets i sostres, després de flors i ferros i uralites i trossos de les nits més divertides, de sexe i saliva, després de xuclar-ho tot sense filtre, després de prendre el sol sense pell, després de sobreviure a viatges de deliri, després d'haver matat els déus terrenals, després de regar jardins d'asfalt, d'arrencar tots els claus rovellats que cremen les dones, després de perseguir ocells invisibles, després de pujar escales volant cap avall, després dels dissolvents que blanquegen neurones, després de l'aluminosi dels meus ossos, després d'embriagar-me amb tot l'aire que puc, després de col·locar-me en dosis de gram d'oxigen pur. Després de tot això, som aquí. Després de tot això, encara somio despert. Molt bé.